El Magatzem, el programa que escoltaria té puta mare. Hola, molt bones! Hola, molt bones! Benvinguts al Magatzem, esperem fer-vos passar una bona estona en aquest programa de referència des del polígon sud de Terrassa. Què passa? Què és aquesta merda, xavals? Avui al matí ha sortit la notícia, el Covid-19 ja és a Terrassa, hòstia de Déu, jo ja en tinc ganes. Ja és a Terrassa, hòstia de Déu, jo ja en tinc ganes. Em sembla que quan aquest programa s'emeti jo ja estaré confinat a casa i en quarantena i deixant el sofà ple de molles de donetes. Abans, però, hauré estat previngut i ja hauré anat a veure el meu company Moisès Al-Rashid de sota de casa i li hauré comprat tot tipus de productes per passar 4 mesos ben bons tancadets amb el meu compte de Netflix, la llar de foc encesa, menjar, beure i quilos de paper de vàter. Amics i amigues, dieu als vostres familiars i coneguts que els estimeu o serà massa tard i ja estareu condemnats a l'ostracisme, tancats entre 4 parets amb una febre de pam i mig i una tonelada d'excrements sortint pel vostre anus. De moment, i a hores d'ara, tot apunta que els sindicats de les escoles i les universitats ja no caldrà que segueixin inventant-se excuses per fer vaga. Ja veig els alumnes que els suda la polla tots aquests temes, molt contents i descarregant-se l'última versió del Fortnite. Però aturem màquines i toquem de peus a terra perquè ara ve una hora d'emissió que no em perdria per res del planeta, el programa que escoltaria la Pilar Rahola mentre fa dieta. Increíble. Está en otro planeta. I a tot això, avui dilluns 9 de març ens espera un altre programa ben carregadet. El Pau ens farà saber estratègies per les entrevistes de feina, això es veu que li va molt bé. El Pere ens parlarà de les bruixes a la nit que van lluitar contra els nazis. En el nostre particular racó culte, la Júlia ens ensenyarà què és el mansplaining i el Roger posarà l'ullet que no l'ull en les seves aventures a Tinder. Per acabar, si tenim temps, anirem amb el fantàstic torn de paraula dels nostres oients i oientes i ho remetrem tot amb l'especial del nostre tècnic. No, avui no. Avui no t'ho has preparat, eh? És que, bueno, apurat. Vale. T'han faltat aquells 5 minuts per fer-ho. Vale. A peu de micro m'acompanya, com sempre, el meu inseparable amic de professió, Pau Aguilera. Bones, Pau, què tal? Estàs molt moreno. Gràcies, vinc de Canàries, sí, no? Directo. Lol. I res, això, dir que sonem a Ràdio Vila de Cavalls a partir de 8:45 i que ja no hi ha contrasenya, és a dir, ja està limitat, no? Això sí, recordeu que això s'emet dimecres, no? I el divendres hi ha l'especial Bauman. Que hi havia una contrasenya però que ja s'han exhaurit les places, diguéssim. Qui ens ha escrit friquis follables a Insta, doncs té plaça. Qui no, no. Molt bé. Ho ha sentenciat. Molt bé, Pau. Vale. Tot seguit us presentarem l'equip que rodeja aquesta taula. Avui especial conserves. Pau, em fas un cop de mà? Vinga, va, sí. Que grande. A la teva dreta, Roger Salvatella, que és la Madonna. Perquè es conserva igual de bé, cuida el detall, la seva estètica i que no s'amoni gaire, que si encara no ha trobat l'amor, coneixent-lo ell, potser és que encara no ha nascut. Bona nit, Roger. Bona nit, i m'entren 3 pepinos pel cony, també. Molt bé. A la teva esquerra, Pere Roca, que és el joc del Barça. El que fa pot semblar avorrit en un principi, amb unes transicions planes i sense massa sortides de to, però acaba tenint el mateix èxit massiu de sempre. Bona nit, Pere. Bona nit, què tal? Al meu costat tenim la Júlia Ferrer, que és una llauna d'escopinyes. Perquè dona gust tenir la taula, excepte quan es canvia. Que bona, cabron! No, un moment, és que jo no sé si s'està hartant abans de dir la meva. És el primer cop que t'ha passat ell, és el primer cop. Revolvines la cara, ja. Vale, doncs al meu costat tenim la Júlia Ferrer, que és una llauna d'escopinyes. Perquè dona gust tenir la taula, excepte quan es canvia de color, que és quan no està en bon estat i realment es veu espatllat. Bona nit, Júlia. Tio, no ho entenc. No ho entenc. És igual. Però bona nit. Bona nit, després m'ho expliques, Farriga. I per acabar el nostre tècnic Martí Galant, que és, com no podia ser d'una altra manera, el Partit Popular. No sé per on començar, és tan corrupte com nefast, tampoc sap parlar massa bé, però encara que no ho sembli, el meu fill de puta és qui segueix controlant les regnes d'això que cada vegada se'n va més a la deriva. Yes! Bona nit, Martí. Bona nit, Martí, perdona'm. Bé. I finalment jo mateix qui us parla, Pol Parrilla. Del revés, sempre molt a més. Què paja, ja valeria. Se m'ha enganxat l'accent canari. Perdoneu pel lapsus pènia. Vale. Això, un inici atropellat. Nois, avui, com ha dit el Pol,
us parlaré de com ens hem de preparar per les entrevistes de feina, que és una cosa que tenim bastant a l'ordre del dia a tots i als oients que ens escolten també, i donar una mica uns tips per a entrevistes de treball de la prèvia, el moment i el post. Val? Com t'agraden els tips, Com m'agraden. També hem fet tips per a fin d'any, també. Vale, però abans deixeu-me explicar una anècdota que vaig tenir abans de volar cap a Canàries. No cal música èpica, no cal res. És que jo vaig demanar el vol sortir el divendres al matí. Què vas anar a fer allà? Vaig anar a fer una escapadeta. A fumar. A fumar porros. Ara es diu així. A fumar costa. A les Canàries, a més. No, això. Romàntica. Romàntica, sí. Digueu tot. Sí. Una cosa, però no ho diguis per antena, que ara dic... No. Ai, és parella. Sí. Va, deixeu-me. Pinta puta. Puja sense condó! Puja sense condó! Vale, va. Puta, que més ho sabeu tots. Vale, va. Això. Quin desmorzat, sortia. L'avió sortia a 2:45 del matí, el divendres, i jo vaig agafar un hostal a Barcelona perquè només hi passaríem 3 hores, a les 3:15 ens havíem de llevar. Què passa? Que vaig agafar el primer que vaig trobar per internet, costava 18 euros la nit. Bueno, Ens plantem al barri de Sants, truquem al bloc de pisos on hi havia l'hostal, no en rep ningú, vaig al negoci del costat, a una fruiteria, casualment tenia el número del de l'hostal, baixa el de l'hostal, anem a 2 manzanes del bloc que ens diu, firmem els DNIs i fem la fotocòpia del DNI, i ara ve la part interessant perquè ens desviem 3 manzanes més i entrem a un pis, una casa, un bloc de pisos. A l'obrir la porta, el primer que veig és un carro d'un nen petit i avançant pel passadís escolto 2 nens cridar. I una Tinc mare. por ara mateix. No, o sigui, havíem de tenir el nostre apartament sols i estàvem en una habitació d'una família. hòstia. Aquest és el tema. I veu acabar follant allà i No ho tot? posava, no. No ho posava a la descripció de la reserva i clar, estàvem amb una família allà i només teníem una habitació. I no només això, que a la nit volíem demanar-li aigua a la noia de la casa, truquem a una habitació al costat on se sentia la tele i ens obre un home de 85 anys que també tenia una habitació allà. O sigui que era un pis turístic. Hòstia, Tot que això xulo. sense esperar-m'ho. Piso padera. Bueno, això, ja està. I això va acabar així. I va acabar així, a les 3:15 nosaltres vam marxar i agafar el vol. Però bueno, que curiós, a més no ens ho esperàvem per res, la cara de pòquer que teníem. Ho veu remuntar o no? Es va remuntar, sí, a partir d'allà no podia anar res pitjor. Vale, va, anem al tema, que m'he estirat molt. Ara vale? que fuig, El lío. Vale, va, anem a preparar això, com ens hem de plantejar, si en qualsevol moment voleu intervenir. Entrevistes de feina, Entrevistes de feina, és algo que, no? Vull dir, ara que som joves i els oients que ens escolten la majoria també, doncs està a l'ordre del dia, diguéssim. Bueno. I, bueno, no, tu de fet no has tingut ni entrevista, que el teu va ser pel WhatsApp, no? Sí, precari. Deixem-ho, seguim. Endavant. Primer de tot, perquè ens situem, ens hem de mentalitzar. Això és un servei públic, com vam fer la setmana passada, és per ajudar la gent. Està previst que això t'ho escoltis tu el dia que tinguis una entrevista de feina perquè t'ajudi de veritat. I per conscienciar-nos anem a veure doncs, com ens despertem. Vale? Ens situem en el moment, en el dia que tenim l'entrevista. Vale. Sortia el sol i ja ha sonat el despertador, vale? Ja estem en el dia de l'entrevista, vale? Vale. Ens situem? Sí, vale. Vinga. Primer de tot, anar amb mentalitat positiva. Tu saps que vas a una entrevista, t'has de motivar. O sigui, has de llevar-te allà amb ganes. Quan et rentis les dents, quan estiguis davant del mirall, dedicar-te unes paraules per tu, donar-te força Un filet de i cocaïna, endavant, a tope, o Pau. també, si depèn d'aquí, i vinga, endavant, vale? Masturbar-se pel matí el dia Positivitat. de la... Un parell de bufetadetes, si vols, Bueno, per vas activar-te. tranquil, vas tranquil. No? Vas Vale. massa tranquil, Vale, llavors, ara això és la prèvia, vale? Com ens hem de vestir? Què creieu? Adequats amb la feina, passar-nos d'anar d'etiqueta, és lògic que informals no... Mira, vull dir, jo, si voleu, us explico. A veure. L'última entrevista de feina que vaig fer, el meu pare em va dir posa't traje, posa't smoking, no sé què. I jo, que papa, tu vas no. plantejar o no? No, clar que no. Vaig anar, pues, con lo puesto. Con lo puesto. Con lo puesto. Casual. Casual. Vale, el tema puntualitat no cal dir res.
i també tenir ben après el currículum, que no se'ns oblidi que és en el que es basaran en fer-nos les preguntes. Per exemple, la frase que tu tenies al teu currículum, Martí, no me'n recordo. en anglès, si te la fan dir per lo que sigui, te l'has d'aprendre. Ah, no, sí que me'n recordo. Com era? Era allow yourself to be surprised by the process. Vale. Un moment, By the però process. que es posen frases inspiradores al currículum, des de quan? A mi no m'havien dit això. Aquest nano. Ostres. M'han trucat a una feina. Vale. Així et va. Què més? Ve sol, vull dir, no et portis a cap col·lega que t'esperi a la porta, ni que t'esperi forta. Amb la moto. Vine, que sí, que ja veuràs que m'agafen. Això, i coneix tot el que fa, tota la informació que calgui d'aquella empresa, no quedis com un pargueles, vale? Llavors, ara ja anem al moment de la trobada, el moment en què tu entres al lloc, vale? Anem a fer una simulació per veure. Hola, venia per lo de l'entrevista. Això no ho podem fer. Sortim. Sortim i tornem a entrar. Sortim. Va, tornem a entrar. Hola, bones, sóc el Pau. Mira, que havia quedat amb el senyor X per fer l'entrevista. Així és com s'ha de fer, vale? No vinc per lo de l'entrevista, això no ho podem fer. Sí? Hola, sóc el Pau, és lo... Soc el Pau. Sí, Hola, per bones. si li han deixat el nom a recepció, sóc el Pau, he quedat amb tal, per això, no? Vale. A partir d'aquí, què? Què anaves a dir? No, res. Vale. Llavors, al moment d'espera. Ens trobem al moment d'espera abans que ens cridin. Ara ens hem de traslladar És de tot menys això, el moment d'espera. Jo estic a la super sala nerviós. d'espera. Però a la sala d'espera et posen aquest Hi ha un fil tipus de musical. música. Ah, vale. Potser vas a La un meva música dentista. sona- L'entrevista és a un Agafes dentista. un magazín de moda o Sí, disseny exacte. d'interiors, no? Molt del disseny d'interiors, aquesta espera, vale. Sí. I llavors aquí és on més incrementen els nervis, no? Aquí és on més has de gestionar, hòstia. La recomanació que jo dono és, si tens algú al costat, parlar-hi. Sí? Entrenar. Sí. En sèrio? O sigui, a veure, depèn de com, però si trobes la manera de parlar i trencar el gel i parlar amb algú que no has conegut, parlar-hi, no sé. Ja. No? No ho veieu Bueno, clar? no, suposo que sí, que pot anar Depèn bé. de la situació, però... No sé. Però, i si és algú contra el que estàs competint Exacte. per entrar a la feina? Pues encara amb més raó, no? Clar, Amb igualtat I de condicions. escanyar-lo? O... Sí, l'agafes i les canyes? O per distreure-us, jugar a alguna cosa... Sí. No. Jugar... un pedra petició de fins que us aviessin. Sí, no sé. Posar-te vídeos porno molt fort, a veure, fins que et I cridin, mirar-lo i els tu dos. així. Què? Què voleu? I ara sí, et criden... Hola Martí, passa. Llavors, el moment de la salutació és molt important, la primera impressió. Sobretot, he vist a internet que no has de ser el primer que es tengui la mà. Has d'esperar que t'ofereixin, llavors tu donar. Hòstia, això no ho sabia. L'altre tema, donar una mà amb convicció, és a dir, estar confiat, mirar els ulls, vale? No deixar la mà flonja aquella perquè sembla que estàs allà a la defensiva. Si va al picar l'esquena... Passa, soc jo de l'entrevista, el candidat, passa. Campeón. Llavors un altre tema que volia que em diguéssiu el què. Tutegem de primeres, parlem de vostè, què fem? Depèn de la Depèn de feina. l'empresa i la feina, clar. A mi, la lo persona. a mi lo del vostè no em surt A mi mai, de tampoc. res. A em mi surt el vostè jo sempre tampoc em tan surt mai. fals, no, Sí, és que no... Jo sempre que va. tutejo. Llavors... Utilitzar el plural tercera persona. Com es fa En això? plan, perquè vosaltres aquí a l'empresa, perquè el que m'havíeu dit vosaltres, com saps? Com... El que vostès fan, el que vostès No, fan. suda de vostès, no. En plan, De vosaltres. en primera, o sigui, de tu, però en conjunt col·lectiu de tercera persona. I no direct, i si t'has d'adreçar a ell directament? Perdoni, em pot repetir la pregunta? No. Perdona. Perdoneu, em podeu repetir la pregunta? I hi ha un tio a la sala. Bueno, espera. Efectes de gos, tio. Vale, què més? Foli. La manera de sentar-se és molt important, això també he fet investigació a internet. Assentar-se molt al borde, diguéssim, de la cadira és un tema d'inseguretat i estar recolzat a l'espatlla, amb l'espatlla, és de desinterès, de despreocupació. Val? Això tenir-ho en compte. Què més? Mirar a l'entrar a la sala on et faran l'entrevista, mirar-la una mica. Val? Però mirar-la no en excés de hòstia, aquest llibre me l'estic mirant jo i merdes aquestes i aturar-te coses d'aquestes Que no. guapa, no? La làmpara esta. Pues flipa, tinc una igual. No, mirar-te una mica i anar-te a sentar. Després, què més? No interrompis, molt important, això és molt important, i no busquis paraules rebuscades com aquell, us en recordeu que explicava un accident. Sí, eren 6 motoristes i... Sabeu? Ah, hòstia, sí. No estic entenent la referència L'has cultural. imitat bastant bé. Que Sí, va posar el Pau al programa. Que tu deies que era de doblatge, Sí, que era un tio semblava de un actor carrer, de doblatge. era un conductor.
Ah, sí, em sona, un tio que no sabia parlar. Vale, i per últim... Ah, no, que parlava massa bé. Sí. I no supliquis per la feina, això és molt important. Home. Val? És que quedes com un loser. Vale. O sigui que el galant està fora, no? Jo estic fora. De totes les... Porfa. Tu va. I quan l'aconsegueix... Necessito la pasta, tio. Les seves entrevistes deu ser abraço a la primera, va, porfa, tio. Pilles o no? Tu, però... I li faig així, però va. Li fas què? Però t'he caigut bé o no? Va, tio. Vale, i llavors, per últim, això és rapidet, algunes preguntes incòmodes que ens puguin fer, que simplement les tinguem en ment i a casa ens ho pensem com les podríem respondre, és que et preguntin si totes les feines que tinguessin la mateixa remuneració, a què et voldries dedicar literalment, o sigui, realment, perdoneu. Després, defineix-te tu mateix amb 5 paraules, que sí, sembla fàcil, però en el moment et pilla descol·locat aquest tipus de Es pregunta. poden repetir les paraules? Això Disculpi, podria repetir alguna paraula? Vale. 5 vegades la mateixa paraula. No, fer-ne 3 iguals, Va, però com molt... Dissimulat. Sinònims, 5 sinònims. Després tenir també controlats els punts dèbils, per si pregunten a mi, aquesta me la van fer, i et poso en guàrdia. Com que punt dèbil? No, vale. Després... Massa perfeccionista. Sí, i després que et diguin què t'ha cridat l'atenció de la nostra empresa, això el que dèiem, estar informat de quina empresa vas a fer. I en el cas de que us facin una pregunta personal del tipus, és que això ho he vist, però bueno, que si et fan alguna pregunta que tu trobes indiscreta, dir sense cap problema, mira, no crec que aquesta pregunta hagi de servir en un procés de selecció. No, depèn de quina. Uf, no sé, aquí... Home, Un par d'ous aquí, Exacte. no, però dir-ho bé, no, que no soni bord, però dir... Bueno, si et diuen baixa dels pantalons, que puc veure la polla... Crec que això no seria per la selecció. Vale. I després, real, post, és molt fàcil. Si fumes, fes-te un piti, i si és una hora raonable per quedar amb alguna persona coneguda, per fer uns beures i comentar la jugada ho fas. Uns beures, arribes taja. I això si creus que t'ha anat bé. No, això després. Després. I si creus que t'ha anat malament, si fumes, fes-te un piti, si és una hora raonable, queda amb alguna persona coneguda per fer uns beures i comentar la jugada, i a l'arribar segueix tirant currículums. I això és tot. Molt bé, vale? Està bé. Tips. Home, tinc ganes de que surti el programa per escoltar-ho. Què t'acostumen abans? Millor, et va bé o malament? Ho has aplicat, això, o no? No, això ho he fet arrel de... Volia fer la Tu secció deus ser una m'he màquina, tio, de les Per què? entrevistes. No. Per què ho dius? Jo crec que n'has fet moltes, no? Ja, però no sé. Segur que sí. No sé. Tant com però tu entrevistador... també et van agafar. Sí, però és un altre tema. Però quan t'agafen... Quan m'agafen em cago a sobre. És indiscret. Sí. Jo l'última entrevista que vaig fer em va suar tant el cul que vaig deixar la cadira xopa. És veritat, això? I a l'aixecar-me vaig haver de dissimular passant la mà per sobre. I em van veure i van fer... I amb la mirada em van dir, no et trucarem, no? I els vaig dir, jo tampoc vull treballar en el puto FNAC. Que ho sapigueu. Que lo sepas. Vale, doncs això són els tips. Ja ho tenim. Per les entrevistes, molt bé, Pau, moltes gràcies. De res, home. Animem a tots els oients aquí, fem una crida que us animeu, I si han fet servir algun d'aquests tips i en alguna de les entrevistes, que ens ho diguin. Home, és que si no els han fet servir tenim un problema, perquè són de lògica, no? Sí. Vale. Això, però jo què sé. Quantes entrevistes has fet tu de feina? Bueno, de pràctiques, que ja et donen un cert aprenentatge, de pràctiques d'aquestes que no cobres, el típic, saps? Sí, l'aprenentatge és puta mare. Sí. Molt bé, va, doncs... Tot sigui això. Vinga. Va, som-hi. En temps pretèrits. Vinga, Pere. Vale. Què tenim avui, a veure? Doncs va ser el dia de la dona Bruixes. i parlarem de bruixes. De bruixes. D'unes bruixes molt especials. Es tracta de les bruixes de la nit, que van ser un esquadró d'una unitat d'aviadores russes que van lluitar durant la Segona Guerra Mundial. I tot això comença cap a la segona part de la Segona Guerra Mundial, amb una dona que es diu Marina Roskova. Aquí apareixeran uns quants noms russos molt estranys, vale? Que intentaré pronunciar el millor possible. I doncs aquesta Marina Roskova, que és fàcil de pronunciar, va començar a Stalin de crear regiments de dones que entressin en combat, i en concret regiments de dones aviadores. I el que avui parlaré és un regiment en concret, que és el que s'anomena Bruixes de la Nit, després ja diré d'on ve aquest nom, i és el regiment 588, i aquest és un nom bastant complicat, que està liderat per Yevdokia Vershenskaya. Vale, és el líder. T'ha quedat bé. Sí, més o menys, no? Més o menys. Bueno, doncs és el líder de l'esquadró i
per tenir un nom una mica al cap i saber que davant doncs, hi havia una aviadora que va ser bastant important. I el que és molt interessant de tot això és que està format per dones voluntàries, és a dir, són dones que durant ja plena Segona Guerra Mundial i veient el que està passant diuen jo vull anar a lluitar i a carregar-me nazis, que sempre està bé. I també són la majoria graduades de la universitat. Normalment a les parts de l'exèrcit on hi ha involucrats avions, vaixells i tot això es requereix una mica de formació perquè estàs operant amb maquinària bastant complicada. I tot i així, tot i ser maquinària complicada, estem parlant de Rússia, i Rússia justament destaca perquè la seva maquinària de guerra no era massa bona, eren moltes coses reaprofitades, fabricades en massa en aquelles fàbriques que tothom té en ment de la URSS, i estaven fent servir avions de merda. Bàsicament estaven fent servir avions d'aquests d'agricultura. No sé si heu vist el típic vídeo d'un avió passant per sobre un camp que tira... Fumigant. Exacte, avions de fumigar, que els havien readaptat una mica com van poder per fer-los servir contra el combat, perquè també s'ha de dir que la URSS durant aquesta segona meitat de la Segona Guerra Mundial estava bastant en la merda i van fer tot el possible i van fer tot el que tenien a mà per poder tirar endavant i collons, doncs que no els envaïssin els nazis. I, llavors, tenim una unitat de dones aviadores amb avions molt terribles i amb una missió molt perillosa que són bombardejos nocturns. Això vol dir volar amb foscor, a hores on els antiaeris sempre estaran mirant al cel perquè és el moment on sabien que venien els avions i és probablement dels moments més perillosos per entrar en combat si ets un aviador. I a més de tot això, aquestes dones van decidir crear una estratègia que consistia en deixar aquest avió que podia volar en distàncies molt baixes per això de fumigar, deixaven l'avió, volaven, s'acostaven, es deixaven caure, començaven a entrar en alçades molt baixes i ja molt perilloses de volar per si i apagaven el motor i es deixaven planejar. I llavors, heu vist la pel·lícula Dunkerque? Sí, algú l'ha vist? No. En aquesta pel·li hi ha una escena que potser per il·lustrar això aniria molt bé, que és, es veu de sobte que un avió li trenquen el motor i com el soroll típic aquell de l'avió de la Segona Guerra Mundial tota l'estona fent un soroll, doncs de sobte hi ha un silenci absolut i veus l'avió travessant la pantalla molt lentament, doncs seria una mica això, el veure, imagineu un esquadró, saps, d'aquestes dones que et venen així volant silenciosament i deixen un bombardeig enorme i d'aquí que els nazis els diguessin les bruixes de la nit perquè es van convertir en un malson i era aquest esquadró que et venia cada nit sense parar que eren impossibles de localitzar, que eren molt impossibles de localitzar, que el que senties primer eren les bombes que t'estaven caient a sobre i d'aquí que es van convertir en les bruixes de la nit. I després aterres obligatòriament o pots tornar a reprendre el vol? Després has de tornar a reprendre el vol, però clar, vas molt lent, perquè a l'anar planejant vas molt lent i aquí és... Et pot pillar la bomba. Exacte, et pot pillar. Sí, clar, el motor parat ha de reengegar i tornar a... Si hi ha sort, perquè a vegades estem parlant d'avions de merda i a vegades els avions s'estrellaven i mira, passava el que passava. S'ha fet alguna pel·li d'això? Imagino que sí, i més encara pensant en tot el cine de la URSS, aquell de propaganda, segur que ho van aprofitar per fer alguna pel·lícula, i si no ho fan, collons, doncs ja va ser hora que... Pues tu deixes la idea, no? Exacte, que la facis. Que algú l'agafi. Deu estar ja... Jo no sé si hi ha una pel·li, si algú vol buscar i ho comentem al segon programa, doncs ho comentem. I, bueno, doncs això, aviadores, el que anava a dir abans, hi ha un índex de supervivència molt baix i s'està convertint en una unitat llegendària i és això, tot i aquest índex de supervivència molt baix i seguiran anant dones voluntàries i es convertirà en una unitat de... l'esquadró segueix en peu. Sí, seguirà en peu i es converteix en una unitat llegendària. Vull dir, van rebre moltes condecoracions amb Stalin, que al principi quan li van venir a dir volem dones a l'exèrcit, s'ho va mirar amb cara de què collons m'esteu dient, saps? Estem parlant dels anys 40, això és 1941 quan es fonda, i al final, vull dir, es van menjar les seves paraules perquè es va convertir en un èxit inqüestionable, i d'aquí una mica el que volia explicar això avui, que era, ja que va ser el dia de la dona i tot això, doncs veure una mica com es trenquen aquests estereotips, perquè no sé si vosaltres coneixíeu algun exemple de dones entrant en combat o experiències de dones a nivell militar. Carme Chacón. Carme Chacón va sonar, sí. No, però vull dir, el que estic veient és que és això, que no es coneix massa. I no, és important, doncs, collons, que veure que realment a Història hem tingut un problema molt gran, que és que ha sigut un món molt acadèmic i que hem tingut gent a la Torre d'Ivori, que aquesta Torre d'Ivori molts cops ha estat ocupada per només homes i no ha estat fins entrat al segle XX que han començat a entrar dones i a dir, ei, mireu que hi van passar... Això és una metàfora o m'he perdut? No, que el que vull dir és que ha estat un camp molt dominat per homes
que ha impulsat certes narratives i que fins ara més recentment s'ha vist que s'han trencat molts estereotips i que realment hi va haver dones participant en combat, perquè a Rússia, per exemple, no només hi va haver dones aviadores. Hi ha regiments de franctiradores que van ser molt importants, també hi va haver regiments de dones antiaèries, justament al contrari d'això. Crec que a Esparta també hi havia dones. Sí, i és això, s'ha anat veient com al llarg de la història, amb tot aquest rol que s'ha imposat de la dona es queda a casa, el marit va lluitar, s'ha vist que no acaba de ser així, que realment van participar en combat i, collons, doncs, si és el que va passar i nosaltres volem explicar el que va passar, doncs aquestes coses s'han de tenir. I has dit que encara existeix això de les bruixes de... No, ara ja no ho sé. No segueix en peu l'esquadró? L'esquadró en si mateix crec que no. No crec que hagi tingut la tirada, perquè a més ara el combat aeri ja ha canviat. Una cosa bombardejant a Rússia. Una cosa que existeix i l'altra que estigui operatiu, és diferent. Exacte, potser existeix alguna cosa de forma commemorativa o alguna cosa així, però és que ara el combat aeri comparat amb el que era en aquest moment, vull dir, és un altre món. Podria ser el nom d'un equip de roller derby. Per exemple. Les bruixes de la nit. Les bruixes de la nit és un nom que mola bastant. Mola molt, tio. No, Inglés de acero. Vaya tela. I, bueno, crec que això és una mica tot, més o menys. Avui tenia secció curteta, però crec que més o menys això és tot. Curteta i profunda. Curteta i profunda. Molt interessant, Pere, gràcies. Ben lligat, el col·lega. Ben lligat. No sense sentit, li heu rigut vosaltres, li heu volgut trobar el sentit que heu volgut. Per acabar, a quan està a Tenerife la herba? 12. 12 és molt més car, no? 12 al gram. En sèrio? Però clar, no tenen la tarifa d'Àfrica, o sigui... No ho sé. No tenen transport. Ha estat contrabando. Va, anem a la pausa i... Som-hi. I tornem. Va, fins ara, adeu. El Magatzem, el programa que es fa en un magatzem. Ara. Ja tornem més aquí. Ara anem amb el Roger, que ens explicarà les seves aventures per Tinder. Què passa? Roger. Què passa? Oh, mama. Bona nit. Com ja sabeu, molts dels que esteu aquí les últimes setmanes m'han posat una feina al màster que estic fent, i la feina consistia en crear un perfil de Tinder fals i aconseguir el màxim de cites intentant-ho fer d'una manera creativa i curiosa. No posar-te una foto de perfil d'algú guapo i això, sinó... Això t'anava a dir. Ni fotopolles ni merdes d'aquestes, Bueno, si volies fotopolles crec que era legal, però... Però això t'anava a dir, no són fotos teves. Exacte. Vale. Havia de ser fotos d'arxiu, de tal... Què va passar? Que jo vaig utilitzar les fotos d'un panoli que tenia l'Insta obert, italià, ves-m'ho ajustant, i no ho vaig acabar d'entendre perquè no es podia fer això. Aleshores el que va passar és que moltes noies em donaven match perquè el tio no era tan lleig com jo pensava. Està bé? T'han desqualificat? Bueno, no, però t'han suspès a treball. A meitat de treball els meus companys de màster em van dir això no es pot fer, tal, i llavors jo vaig agafar i vaig dir, home, ja he lligat bastant amb aquest perfil del Genko, es deia Genko el perfil, ara vaig a fer el tonto, i és el que us porto avui, Vale. No us porto les primeres noies que jo parlava en sèrio de tal, bueno, intentem... O sigui, el del màster era una mica un experiment sociològic, no? De saber el que... I ara... Ara és Destroyer. Ara és Destroyer. I he anat a saco. Llavors el que necessito l'ajuda del Parri avui. Quin perfil tenies al Tinder? Era això, un noi italià amb fotos d'un puto enorme. Tio guapo. I descripció? No era especialment guapo. Era un tio normal. És que ojalà hagués pogut portar les fotos. Tio jove. Sí, del nostre edat. Es deia Luca no sé què, però li vaig posar Genko, 23. La descripció? La descripció era... els meus amics diuen que parlo molt però jo no els escolto perquè sempre estic parlant, i fent camí en aquesta aventura que és la vida. Un puto norme. I una emoticona, no? I una emoticona d'una pilota de futbol del món i una cervesa. Molt bé. I cançó Tyler, the Creator, Earthquake. Vale, us explico el sistema. Una cosa, has estat a Tenerife i has tornat retardat. Has tornat retardat tu i no. I vermell com un tomàquet ha tornat. M'ajudarà, com deia, el Pol Parria, que ell llegirà el nom de la noia i l'estratègia que vaig fer servir i les respostes que elles em donaven. Per tant, nom,
Vaig, com dic, que he fet servir Fantàstic. moltes estratègies i a veure com funciona. A veure. Endavant amb la... Bueno, no la posem encara en pantalla, però... No trenquis. Vale, Sí, comencem? comencem com vulguis. Doncs amb la Marta, que vas fer servir el mètode de la via directa. Doncs sí, i tan directe, perquè vaig escriure-li un dilluns hola, què tal? I al veure que no responia, al cap d'uns quants dies, li vaig escriure, escolta, tu sí saps qui és el jefe de tot això i en majúscules vull que et follis a la meva dona. Aquí vaig apostar fort pensant, si sap que tinc dona i si sap que no estic aquí per mi, potser s'anima. Vale. I el vull que et follis a la meva dona com a... Ei, vull que... Això, a veure si me l'emporta cap endavant. Marta és la primera que no em va respondre i No hi va haver sort. Vale. No hi va haver sort. Llàstima. Llàstima. Passem a la segona. Amb la Lorena, en canvi, vas fer servir la tàctica Miqui Núñez. La tàctica Miqui Núñez, que és... tots els que estem aquí crec que hem intentat lligar recorrent al nostre amic Miqui Núñez, i en el cas de la Lorena li escrivia i no em feia cas i era bon dia, a les 9:42 de no sé quin dia, i al cap d'uns dies li vaig escriure ei, hola, no sé si ho sabies, però sóc el que li escriu les cançons al Miqui Núñez. I després la molt interessada em va dir, i què passa? I com amb una cara de jaja. I jo dic, joder, que what the fuck, no? Mira, saps què? Jo no estic aquí per perdre el temps tampoc. Si no em vols firmar aquests documents és igual. Trobarem una altra persona que vulgui comprar la finca. Si ara tothom el que vol és comprar, que els preus d'alquilers està disparat. Lorena ja no em va tornar a respondre perquè suposo que va entendre... Que raro, tio. No. Però escolta, que curiós que soc el que li escriu les cançons de Miqui Núñez. Sí, i Respongués. què passa? I què passa? La va captivar, Una Som-hi? fang. Una fangirl. Per altra banda, la Laura, li vas fer un test de personalitat. El típic test de personalitat de Tinder a jugar molt. La gent que està a Tinder acostuma a creure en Piscis, Àries, amb l'horòscop en general. Doncs jo el que vaig fer és preguntar-li directament a la Laura quin personatge del Pressing Catch ets. Vaig considerar que era la manera de trobar una... no? Com es diu això? Una... relació? Sí? En alter ego. Més forta que... Què ets l'Undertaker? Doncs toma 6ix9ine. Què ets el... No? No era com que el girava i tal? 619, Sí, el rei 619, Misterio. això era un altre. Exacte. Randy Orton, que et trenca el coll mentre... Escandau. Pues igual. Le Tampoc em recau. va respondre la Laura. Pues bueno, mala ratxa, Roger. Sí. Bueno, Continuem amb la Míriam. En canvi, amb la Míriam vas anar per la banda política. Correcte. Aquesta ja li vaig preguntar directament, creus que d'un punyetasso li puc arrencar el cap al Quim Torra? Quim Torra amb K. Vaig arribar a preguntar-li 5 o 6 polítics a 5 o 6 dies diferents, però que vam respondre. Una sí que es va enrotllar i em va dir, el Puigdemont va dir que crec que sí, però que quina necessitat veia. hòstia. I vaig dir, i tu què saps? Pues la Míriam li vaig anar per la banda de Quim Torra. Molt bé. A la Raquel, en canvi, molt encertada aquesta, li vas fer la tàctica Martí Galant. Doncs exacte, a xulejar de mínims li vaig escriure dient oye, 12 centímetros de pollita estan bien, ¿no? Xulejar de poc. Això és una que el Martí Galant sempre m'ha mostrat que es pot fer. I Martí Galant 13 centímetres, no era? 13, 14... Por ahí. Doncs això. Tampoc la Raquel em va escriure, sembla ser que 12 centímetres no està bé. No? Home, a l'escala Richter, no ho sé, no tinc ni idea. Hòstia. Jo sempre he pensat que depèn de com es faci moure. Vale. Me ha salido un poco acento canario. Som-hi. Amb l'Helena, no entenc quina tàctica vas fer servir. Vale, aquí hi ha un text molt llarg i molt Hòstia. complicat que intentaré anar Que per feina, xapes, però no? li vaig... Molt xapes, Sí. persisties, Ara cridaré una mica perquè era el to que volia fer servir. Tècnica xapa. 8 missatges. Crides. Una mica, Vale. Estic enterrant el meu gat al pati de casa. No sé com collons ha anat. Si us plau, necessito ajuda. No conec a massa gent. Si algú pregunta, no diguis res. No parlis de la informació que busquen. El gat. Totes saben el gat. La informació, els codis. Ara saps què passarà. Ara saps que aniran a per mi. I li vaig posar després, ups, wrong chat. I una careta de... M'he equivocat. M'he equivocat. Hola, com estàs, guapa? I l'Helena... Hòstia, que radio... Coronavirus. Que radiofònic tot plegat. I l'Helena amb 2 collons em respon. Bueno, molt mona. Ja. Ups, espero que tot sortís bé, però
molt bé, i tu? Hola. I jo li vaig dir, merda, això mai m'havia funcionat. Em sembla increïble que et funcionés la tàctica més random, més de psicòpata de totes, tio. L'única que ha rascat una resposta. Hòstia puta. I això em perdonarà, o sigui, no crec que tingui redolent, però de totes les noies que he parlat a Tinder, l'Helena era l'única que vaig pensar, o sigui, és guapa. Que li va donar matge al Genko. Dit això, o sigui, per això... Aquí pot començar una història. No, home, no. Sí? Però dic que vull dir que és curiós que l'única que em va respondre la cosa més boja i això. És la que et va molar més. No em va molar, però trobava que era mona. I de la Pompeu Fabra, potser la coneixes. Ui, això no, potser ja no ho hauria d'haver dit. Vale, anem a la Laura. Passem d'aquesta tàctica diferent, no? A la Laura, que la seva descripció deia que sobretot buscava una persona normal. I jo m'ho vaig prendre al peu de la lletra i li vaig dir: soy una persona normal, mi delito, comerle el culo a cualquier persona que me lo pide. Li vaig tornar a escriure: soy una persona normal, por favor respétame, mi libertad empieza donde acaba la tuya, si esto no te parece bien creo que aquí hemos terminado, tengo los pezones como Phil Ferros. Sense deixar ni espai a que respongui, allò, va. Laura! Machete. Laura! Tampoc em va respondre la Laura. Pots veure si et fan visto al Tinder? No, No. Et surt enviat. No hi ha res d'això. Ara, vaya pou al Tinder, ja en parlarem un altre dia, però... Bueno. Que avorrit, tio, que avorrit. Bueno. I per últim? No, queden... No tens l'Alba. Vale, sí, vale, tens raó. Però la tens a l'escrit. No, sí, la tinc. A l'Alba, que li vas fer la tàctica de jugar amb l'edat. Aquesta va ser una mica loco, perquè vaig dir, hòstia, estava una mica cansat ja aquesta època, i... Crec que no la tinc, jo. Alba no. Bueno, és igual, si no, ja la posaràs després, és l'única. Li vaig escriure, hola, què tal? I ell va dir, hola, molt bé, m'agrada molt la teva descripció, tu què tal? I jo li vaig escriure, doncs bé, sense B, només una B, preparant-me els exàmens finals, que, si no els meus pares no em deixen anar al Delta. Quants anys tens? I vaig voler fer la tàctica que tenia 13 anys o 14. Vaya girico, A veure si es trobava incòmode. I ja no em va tornar a respondre, va fer bé l'Alba. Perquè si arriba a continuar la conversació jo l'hagués dit, estic amb un perfil d'adult i tal. Sí, una mica... Vaig a la classe dels lleons. Dels lleons. Però anar al Delta i una cara trista i una cara com així. I el quants anys tens, a veure... És la típica cosa que et pregunten, quants anys tens? Doncs això... Quin és el teu color preferit? Quin és el teu color preferit? A quina classe vas? I ens falta l'última. L'última, em sembla, Roger, que és amb la Cicel, que vas fer la clàssica de lligar amb una estrangera. Correcte. Vaig fer com fem tots els espanyols. No és veritat. Jo no he lligat mai amb un estranger, però és veritat que vaig tirar vaig anar a les coses que més m'agraden del món. Li vaig dir, I want to practice English with you. Where are you from? I em va dir, haha, I feel used. I'm from London, Turkish ethnical speaking. I li vaig dir, ok, i aquí ja vaig anar a fer-li una mica test de personalitat i explicar-li el que a mi em molava. Vale. I li vaig dir, do you like Doritos and 7-Up? I have a Spotify Premium and inline skates, que són patins en línia. I llavors li vaig dir... Planazo. If you like cacaulat molt calent, ens podem fer tot el passeig marítim. Cicel no va tornar a respondre, igual que tota la resta de ties de la llista. És el millor pla de la història, tio. Terrible. Doncs això, nois, Tinder. Això ha estat Tinder. Molt bé. Un viatge per Tinder. I no tens pensat recuperar les de l'experiment sociològic, les primeres? No vacilaves tant, Puc posar-vos-ho, però és que no té... Crec que tampoc, perquè... Anaves a quedar realment, no? I pobres, o sigui, pobres no, però que al final... Veuríem les tàctiques del Roger. Veuríeu tàctiques superbàsiques de... Què fas, a què et dediques? Jo m'inventava el que estudiava, m'inventava tot, i llavors una mica, segons el que deia d'elles, jo m'inventava tal, i segons... Era divertit, però a la vegada era una mica... I després d'haver-ho portat aquí, seguirà en peu aquesta compte? O... No, ja la vaig eliminar tal qual la vaig entregar al treball. I haig de dir una cosa, que abans he dit això de Tinder, no tinc res contra de Tinder jo. O sigui, a tope amb la gent que vulgui tenir Tinder. És una nova manera de conèixer gent. Jo mai hi he estat i no hi he estat, per potser la manera que sé que tinc no hi estaria mai, però trobo que és superlegítim i escolta, que suposo que hi ha gent de tot allà.
que és molt cristo. Home, t'hauràs trobat més algú que no t'esperaves. Però el que sí que és veritat és que inclús quan era Genko la primera etapa, diguéssim, es lligava certament fàcil, però després hi havia un muntó de coses que no anava... O sigui, que era... Vols dir, iniciar la conversa és fàcil, diguéssim, però... Vale. Després no et seguien, no et parlaven, que suposo que és normal, perquè deu haver-hi molta gent. Clar, deus tenir... Però, hòstia, per què esteu a Tinder llavors, no? O sigui, les ties que li donaven menjar al Genko i després no li responien? Perquè potser has quedat amb un tio a la mateixa setmana i... Ja, saps fins als collons. No, que se t'acumulen. És a dir, has quedat amb una persona i una persona et dona maig i t'obre. I, bueno, no sé, és igual. Però si no tens Tinder, jo què sé, tu tens Grindr, no? Jo tinc Grindr, per los mariquitas. Què t'anava a dir, Roger, però en algun cas haguessis pogut arribar a quedar? És a dir, m'entens què et vull dir, no, amb el teu personatge? Hi havia algú que... No, sí, ho vaig aconseguir al principi. O sigui, l'objectiu de la classe era que les ties et diguessin, que les noies, la majoria de noies et diguessin, jo tindré, o sigui, ok, fem una birra. I llavors ho vaig aconseguir amb algunes. Que després amb moltes, amb atacs d'arrepentiment els explicava tot. Després què has fet? Per això bomba de fum o els hi vas explicar la veritat? Algunes, les que em sabia més greu, els explicava, mira... I com s'ho prenien? Aquí hi havia algo xungo i algo xulo que era, algunes era, hòstia, m'està bé i endavant, o sigui, utilitza inclús això, i quin és el teu nom de veritat, que així era com una... Sí. Que no, llavors jo els deia, no, mira, que tampoc. Però... Haver dit Martí Galant, tio. Vaig estar a punt de donar algun número. No, però... Però llavors hi havia moltes altres que s'ho prenien molt malament i llavors em feia molt greu, que era, hòstia, no utilitzant, però no em mola això. Però va ser on li vaig demanar 1000 disculpes, que... Bueno, molt bé, tu, al final la ràtio de respostes no era prou dolenta, 3 de 9, per lo que hem repassat avui. De respostes. No, ja, però i a la part més sèria, diguéssim, de Genko on Fire, eren bastant millor. Bé, bueno, mira. Molt bé, Roger. Pues això és tot. Bones aventures. Vinga. Pel Tinder. Perfecte, doncs ara anem amb la Júlia. Las niñas cuando se tocan hacen scratch. Quin cunyàs, Júlia. Menos me importa, es tu banana. Acércate que te enseño katana. Si me llamas... Hola, Júlia. Hola. Bueno, avui serà una secció curta perquè sí. Vale. Hi ha poc temps i ja em va bé. Hi ha molt temps, però... M'ha sobrat bastant més. Hi ha molt temps. Bueno, doncs jo havia escurçat la secció i ja m'anava bé que fos curta. Bueno, recordar una mica que ahir va ser el Dia Internacional de la Dona. Vaig anar a 2 manifestacions, una a Terrassa i una a Barcelona, abans ho comentàvem. Vaig anar a la de Terrassa, que curiosament no es va fer al centre, sinó que va ser descentrada, que jo crec que això pues, mola. I va ser una manifestació bastant callada, bastant silenciosa. No hi havia pràcticament gent jove, la cosa estava una mica... En comparació amb la de Barcelona, vols dir? Sí, bueno, en general, podríem dir que el moviment feminista últimament és bastant millennial, i jo m'esperava com que hi hagués xitxa, encara que la de... Però devia estar a Barna, no? Sí, la massificada estava a Barna, però a Terrassa sempre se'n fa alguna. Terrassa és la tercera ciutat més gran de Catalunya. L'any passat es va liar a Terrassa, vull dir, va haver una gran mobilització. Sí, doncs, bueno, hi havia bastanta gent, però no tanta com potser m'hagués pogut esperar. I el que comentàvem abans, que després em vaig enterar que es veu que la gent que organitzava aquesta manifestació no era transinclusiva, i llavors per això hi van haver col·lectius que no hi van anar, etc. Aviam, no sé de tots aquests rumors al final que és veritat i que és mentida, però aquesta és la situació que jo em vaig trobar. I llavors també a la tarda vaig anar a la manifestació de Barcelona, la que es convocava a plaça Universitat. Hi havia molta penya, però diuen a les notícies als mitjans avui que no hi havia tanta gent com els altres anys i que podria ser pel coronavirus. Aquí especulem, o sigui, no ho sé. Però diuen que la gent tindria por d'estar en un lloc amb tanta penya, etc. I que per això doncs, hi podria haver sigut, o sigui, que va ser menys freqüentada. I una dada curiosa que em va passar a la manifestació de Barcelona és que em vaig trobar a l'Ada Colau i em va saludar. Com? Mira, jo em vaig... Júlia, la del magatzem. La de Nou Barris. I va fer així. No, que no em va saludar. O sigui, me la vaig trobar com de contradirecció de la manifestació i anava amb una tia que suposo que els guardaespatlles, jo crec que van guardaespatlles aquesta senyora, deurien estar por ahí i va veure que jo me la quedava mirant així i va saludar com cap a mi. Jo em vaig flipar i vaig dir, bé, m'ha saludat a la Colau, però en fi, ja està. Bueno, total, que avui no us parlaré del 8M.
Ni de la de Colau. Ni de la de Colau, perquè no pretenc fer una crònica del 8 de març, perquè per mi cada dia és 8 de març. Jo cada setmana vinc aquí en aquesta taula de tetes i lluito per parlar del feminisme, així que no us faré la crònica del Dia de la Dona. No us parlaré del 8M, ja porto 5 minuts parlant del 8M. Sí, és per allargar-ho l'altre, que tampoc té massa xitxa. Us parlaré del mansplaining o el també anomenat macho explicación. I... Soc tan bàsica que aquesta cançó és la que va cantar una de les noies d'OT ahir a la gala, val? Així... La Mayalen, exacte. Mayalen. I soc tan bàsica que m'he copiat tota la secció, o sigui, copiar-pegar d'un fil d'Instagram de les de Vermut, que són unes influencers, instagramers feministes, que precisament he llegit un Twitter que diu no hauríeu de conèixer el feminisme només per seguir a les de Vermut, perquè són unes ties que fan uns fils que estan molt bé d'Instagram, però que comencen a ser una mica mainstream. Llavors, està bé que ens informem o que seguim comptes variades de feministes perquè, com comentàvem anteriorment, hi ha moltes visions i moltes sensibilitats. Llavors, basar-se només en de Vermut no és el plan, però que els fills estan molt guais i els hi copio tot i faig copiar-pegar, però ho dic i sense por. Què és el mansplaining? Definició bàsica, ¿vale? Tal qual, ho llegeixo. Dícese del comportamiento de un varón hacia una mujer, en el que explica de forma condescendiente o paternalista aspectos que ella ya conoce incluso mejor que él. Ho hem entès? No, el mansplaining no és això. Mansplaining... És el que estàs fent tu ara. Vinga. Boníssim! Aquesta broma no l'ha fet ningú, No? No, que va. Bueno, com va sorgir aquest terme? Com va néixer? Doncs durant un sopar, l'escriptora estadounidenca Rebecca Solnit estava explicant una cosa, ¿vale? Quan es va veure interrompuda diverses vegades per un home que li desacreditava els seus comentaris i li anava dient que s'havia de llegir un llibre que era molt recomanable, que parlava del que ella estava dient i que ho explicava molt bé. Resulta que aquest llibre l'havia escrit ella, la Rebecca. Després d'aquest esdeveniment, la Rebecca, indignada, va escriure un altre llibre anomenat Men Explain Things to Me, d'aquí el terme mansplaining. Si jo ara us presento una situació relacionada amb això i vull que em digueu si creieu que és mansplaining o no. La situació és, una dona està a 2 moviments d'aparcar el seu cotxe i té experiència des de fa anys quan un home desconegut de sobte l'està observant i se li acosta per indicar-li, sense que ella l'hagi demanat, com acabar de col·locar-lo bé o donar-li 4 indicacions. Una mica el que m'ha fet avui el Martí Galant quan jo he entrat amb el cotxe aparcant. T'està fent de broma. Que sí, que no passa res. És per a part, no saps aparcar. Calla, imbècil, tio! En el teu cas no s'aplica el mansplaining. Vale, d'acord, però en aquesta situació és educació o és mansplaining? Què creieu? La noia en sap, has dit que el noi sap conduir molt bé i no li ha demanat. Exacte. Mansplaining. Si és desconegut, sí. Sí, si és desconegut, sí. Què m'has d'explicar tu a mi? Bueno, doncs sí, molt bé, perquè jo crec que... Sí, perquè un altre noi no li hagués fet, per exemple. Exacte, o sigui, aquí està el tema. A vegades en aquestes situacions que ens semblen com molt normals i no sabem dir si ho són o no, intentem imaginar-nos el cas contrari. Un tio està intentant aparcar i tu li vas allà i li aconselles com aparcar millor. No ho faries, et resultaria superestrany. Pues si ho faries amb una tia és perquè estàs fent mansplaining. Altres exemples que ens poden ajudar a il·lustrar millor aquest concepte. Per exemple, no m'ha passat a mi, però m'han dit que hi ha gent que li ha passat. Típica tia que està al gym, està fent peses, està utilitzant les màquines i s'acosta un desconegut i li explica com ho ha de fer. Roger Sabatella, et ve amb ganes de dir coses. És que sonarà molt aliat això, però em sap greu al gimnàs que vaig, la de tios que van a tabalar les ties, però constantment, quan veu, a la mínima que hi ha una tia... Però a dir-los això, es fa així i això? Però i a dir-los merda. I veus una noia sola al gimnàs i és 20 tios, o sigui, però t'ho juro, i es fa super incòmode de veure, de dir... És raro que al gimnàs va gent, tio. Sí, són cultes. No, però hosti, hi ha uns tios que també, o sigui, que van a la seva i no ho fan, però sempre hi ha el de turno que veu una tia sola i ja el veus, tio, és que no la coneixen de res i estan allà a sobre i tal.
Em sap greu, No, moltes gràcies, perquè sí. Però és que és terrible. D'advocat del diable una mica, però també hi ha... El meu germà és molt en el gimnàs i hi ha la cultura de gimnàs de... Sí, però no ho fan amb tios. No, però que al meu germà li ha vingut gent i li ha dit, mira, això ho has de fer així. Ja, però a mi no m'ho han fet mai. I ho faig malament. El cas de les ties és molt pitjor, però era una mica per fer advocat del Per exemple, hi ha un altre tipus de cas, que és el cas del debat feminista, no? Això podríem dir que potser ha passat aquí en algun moment, que és la típica de que els homes discuteixen certes vivències o certes experiències o certs desenvolupaments que expliquen les ties al voltant del debat feminista. Llavors, bueno, es fa una mica contradictori que ho expliquis si no ets tia, ho estàs explicant a títol individual què els hi passa a un col·lectiu que del qual ni tan sols formes part. Llavors, en això, bueno, ha passat molt i hi ha moltes tertúlies en les que es pot veure aquest tipus de mansplaining. I si intentem imaginar com també el mateix però en el moviment racista, ens semblaria absoluta, o sigui, se'ns cauria la càrrega de vergonya si, per exemple, ens posem a desacreditar o a qüestionar un gitano o un negre que ens està parlant sobre com ha viscut el racisme i comencem a explicar o a qüestionar que això sigui així o no, quan nosaltres no l'hem viscut i aquella persona sí. Llavors és una mica el mateix, no? Jo què sé, també altres exemples. Pablo Casado, per exemple, en una entrevista a l'Espanyol va començar a explicar com s'havien de portar els embarassos i coses així, en plan d'aquest pal. Altres coses relacionades amb aquest concepte. Hi ha molts tios, això també podríem dir que és mansplaining, que s'apropien de les idees de les ties. És a dir, hi ha una tia que ha tingut una idea, ho ha dit, i d'alguna manera s'està minimitzant la seva opinió i se la reapropien. I per últim, per acabar de tancar aquest tema, m'agradaria que veiéssim un tros d'un vídeo que hem preparat, que és un cas de mansplaining. És el cas d'un moderador que interromp nombroses vegades a l'única dona en una conferència de debat sobre física. Ella és física i ell l'interromp moltes vegades. Recordem que el tio és moderador. Al final es resol d'una manera, ara ho veurem, ens ho podem posar? Sí. Dale. Talk about because we haven't heard enough from you, and you do have this. yeah. And these guys have been gassing on forever. And then the other, just a billboard. The other thing is this notion of duality. Recordem que tota aquesta xapa és el moderador sol. She giggles because she's done some damn hard calculations. With a lower dimensional theory without gravity. Which is weird and counterintuitive. If you could only see the shadows. Tercera vegada que el tio la interromp. But what's so striking about ADS CFT duality is quarta vegada li està fotent la there's xapa. enough information. Oh, I'm sorry. I always get heckled. Una noia del públic, no? Mireu què diu el tio ara. That always happens to me. Do I talk too much? Imbècil, retrasat que és, tio. Perquè, bueno, al final... de friquis, Sí, al final és igual. Però al final algú del públic, una noia en concret, li crida directament a pelo, deixa-la parlar. I ella que s'excusa del rotllo, és que sempre em passa, parlo molt, puto imbècil, calla, estàs fent mansplaining a saco. Però bueno, en fi, que tampoc hem de, o sigui, no estic acusant els tios, sinó al final són coses que tenim inherents i que no es fan amb mala fe el fet de sobreposar-se, sinó que les tenim integrades i són aquestes coses de micromasclisme, no? I ja està, això és tot. Podem apujar el volum i dale. Molt bé, perfecte, Júlia. Abans de despedir aquest programa, tenim temps de fer un torn de paraula als nostres oients. Feia temps que no en fèiem. Sí. A veure, Martí, què ens ha arribat avui? A veure, quant temps queda? Tenim temps. Sí? Vinga, va, doncs comencem pel primer, no? Pel primer, sí. Hola, bona nit. Soc el Jordi del barri centre de Terrassa i m'agradaria saber què en penseu sobre si era millor el Viena restaurant o el Viena d'entrepans, perquè jo tinc clar que és millor el d'entrepans, però la gent no coincideix amb mi. Vale? Moltes gràcies. Adeu. Per mi el de pizza és claríssim. Jordi, què és millor, el teu pare o la teva mare? O sigui, al final no deixa de ser aquesta... No, és això, Jo no havia menjat mai el de pizza. Jo anava moltíssim. Pizzas olioses... Jo anava per Reis.
Hòstia, a mi em flipava, tio, però, A mi m'agradava. però ara no hi ha cap Viena de pizzas que jo sàpiga, Però tens no? un tagliatelle que t'ho fan boníssim, en Sí, canvi la qualitat de... No sé. Ai, Boníssim el bueno, no hi tagliatelle. vaig mai, però... És un cristo el tagliatelle. Mira, et diré una cosa. Què dius, tio? Tagliatelle està molt bo, tio. Bueno, doncs tens el racó, vull dir que tens... Mira, Quines pizzas la versió t'agraden? de la gent que parla català és el racó del tagliatelle. Un lloc per menjar pizza bé. Anava a dir... El racó està bé. I el Saro. No, ha guanyat els bocates. O sigui, el Viena s'ha sobreposat el format bocata i que està molt bo. Sí, no, evidentment. Sí, clar. Ah, però que es deia Viena també, el de pizzas. Sí. Vale. El mateix joc. Jo tinc molt bon record del de pizzas. Jo també. Jo tinc bon record, però en realitat tens alternatives a Terrassa de llocs que pots menjar igual que com es menjava al Viena restaurant. No i fem ara... publicitat. Pues de puto gas, canviem de pregunta. Gratis. Doncs anem al següent. Vinga, va. A veure. Hola, magatzem. M'agradaria fer-vos dues preguntes. Qui és? Primera pregunta. On us veieu per Setmana Santa? I segona pregunta. On us veieu d'aquí a 2 anys? On ens veiem? Quina merda de A la pregunta. Setmana Santa. Sí, què fareu per Setmana Santa? Suposo que deu voler fer alguna cosa amb algú de nosaltres. Jo... O té curiositat. Jo no tinc plan encara. No. Si algú vol fer alguna No. Fem alguna cosa. Tu, muntem alguna cosa. M'escriviu al meu WhatsApp, els que ens estiguin escoltant, qui s'apunti a fer alguna cosa per Setmana Santa. Vaig a posar una mica de música per sota, que si no queda molt tristona. Aneu parlant. Això, per Setmana Santa i d'aquí Tenim plans? D'aquí 2 anys. I per d'aquí 2 anys, Hòstia, dius. és que també... D'aquí 2 anys és que és com... No és ni 5 ni 10, són 2. Jo no sé què dir-te. D'aquí 2 anys. Bueno, nois, sent feliç, no? Sent feliç, sí. Això és treballant a la Corpo, Pau. De becari. Tant de bo. De becari amb 26 anys. Encara, bueno, jo em veig així, Com es deia? Em veig així. Amb aquell del Canal Terrassa, el quarto de reixa. Amb el Quico Simó, el teu col·lega. És el teu jefe? No. Molt bé. Va, seguim amb la... Vale, va, següents. Amb la següent. A veure què tal. Ei, magatzem, sóc el Marc. No sé ni com es diu. Qui creieu que serà el primer famós en pillar coronavirus? Però sí, ja m'han pillat, no? Puto Marc, tio, no en té ni idea. Puto Marc. Ets tu. No, jo sé qui serà el primer famós. Qui serà el primer famós? El Rubalcaba. Anava a dir Kobe Bryant. Allà baix. Kobe Bryant. Hòstia, doncs no sé, tu. No, però ara hi ha uns governadors, no sé què, que estan en quarantena. Sí, però famosos. De sigui Xitxa. Bartomeu molaria molt. La setmana que ve, que juga al Nàpols-Barça, Barça-Nàpols, el president ja estarà infestat i el Bartomeu també. Infestat. I es diu així. Ah, sí? Diria que sí. Infestat. I... Estaria això, bé. Bartomeu. Estaria bé, enfangat. Home, seria bastant divertit. Amb la mascarilla. Seria curiós. Que no li passi res, però el que aprengués a parlar em sabria molt greu, sí. Ah, sí. Em sabria molt greu. Es curi tot. Sense em sabria adicció. molt greu. Núria Blanco amb coronavirus. Oh! Va ser de les primeres que va dir... Chicas, según tengo mi que prima... presentaros una nueva cosa. Per cert, ens en riem molt d'ella, però ha estat treballant de periodista, Núria Blanco. Ah, sí? A Telecinco. Amb la carrera acabada o no? Per cert, em vaig acabar... What? Júlia, Sí, sí, sí. sonoridad, por favor. No, però perquè no sabia si l'havia acabat o no. Té raó, que em vaig enterar que no sé el programa, que és setmanal, canvien... setmanal. Ah, perquè et pensaves. A Telecinco? Bueno, és com una mena de canal d'Instagram, però de YouTube, de Telecinco, em sembla, sí. Hòstia, que Sí, molt es pot interessant. dir ja o no, la Núria Blanco? El què? Que és monger. Que ens hem posat en contacte amb ella i no ens ha respost. Això tu mateix ja ho has dit. Ja ho has dit, tu. Bueno, jo us ho vaig dir que passaria això, Passem a l'altra nota de vot. Passem a l'altra, Martí, sisplau. Bueno, faré servir Algun una... altre oient retardat que tinguem. Última, no? Tots fan unes veus molt xungues, A veure. A veure. El nivell és el que és. Es genial, es una No m'has escoltat. Per favor, una mica de respecte, no? Vale. A veure. És que hi ha hagut un problema. No hi ha nota de vot. Com que no? Porfa, posa, ja sé què és. A veure què és. A veure què és. Està molt boja. A veure. Hola, i una altra cosa que no és una pregunta, sinó que no un puc suggeriment que podríeu fer un dia de records d'anuncis de cançons típiques com Somos Leli Kelly, tu saps patir que soy o Mans fredes, que caulat calé.
Això ja va... És genial, és mapet. Vale. Aquest àudio ja havia sonat. No, l'àudio no em sona, no em sona, no. Sí. No. En antena Això, no. d'on polles ho traiem, aquests joguins? Collons traiem aquesta penya? Crec que algú d'aquí a la taula té connexions. Algun problema familiar tenim. Bueno, agafem la proposta. Vale. Què? Molt bé. Ja està, no? Sí, ja està. Vale, perfecte. Perfecte. Doncs, Martí, avui no portes el top 5. No, porto una cançó. Portes una cançó, però no Sí. portes el que tu habitualment havies agafat, doncs... Sí, ara No, la responsabilitat de fer i ja... Massa feina, home. No, Ja però perquè he pensat, bé, es pot fer el torn de paraula, no, avui? També, clar. i així deixem parlar una mica els oients i a les Molt bé. oientes. Si fessis ara un top 5 improvisat, quin faries? No tinc ni idea. No tens ni idea. Top Top 5. 5 colazos. Top 5 colazos. Anuncis infantils. Top 5 anuncis Vale. infantils. I- Muppet, Lely Va, Kelly. abans d'acabar, que ens veiem el divendres 13 a la Bauman. Sí. Vale, Va. 13 a la Bauman. Espera, Amb què la cançó. despedeixes avui? Una cançó d'un grup que es diu Ariel Days i es diu No More. Vinga, Vinga. adéu, que vagi molt bé. Adéu. Adéu. Quan es penja la... I fell in love with you today. I feel weird, but it's okay. Loving you is bad for my health, so I'll just learn to love myself.